material, com pots veure, són unes camises fetes de cartolina. El nostre material sempre ha de ser senzill, fàcil de fer pels mestres. Aquestes camises són de 4 colors diferents, unes tenen màniga curta, unes altres tenen màniga llarga, i llavors aquí és una cosa per estendre les camises, on hi ha 3 fils de penjar. Als nens els diem, has de penjar les camises de forma que les de cada fil siguin de la mateixa família. Llavors ells de seguida veuen per color. Si poses 4 fils, fan groc, les grogues, les verdes. I si en comptes de 4 fils, et poso 2 fils només. Llavors, si poses 2 fils, resulta que posen les de màniga curta, les de màniga llarga. Per què? Perquè els nens saben classificar. Classificar és fàcil, classificar per color, classificar segons la màniga, sigui curta o llarga. Però quan poses 3 fils, no tens idea del que els costa. Estic parlant de nens de 5 anys, Com les posarem, els 3 fils? Volen tornar a posar per color? No encaixa, perquè hi ha 4 colors. No encaixa. Sí, fixeu-vos-hi bé, hi ha una manera de posar-les amb 3 fils. I aquesta manera només és, veus, per la quantitat de botons que tenen cada camisa. Els veus bé, les camises? N'hi ha que tenen 4 botons, n'hi ha que en tenen 2, i n'hi ha que en tenen molts, segons diuen els nens. En fi, el que arribin a saber classificar, tenint en compte només el criteri de quina és la quantitat, és la garantia que saben que van aprenent la noció de quantitat. Això són les JAEM, que són jornades d'ensenyament i aprenentatge i ensenyament de les matemàtiques, que la Federació Espanyola d'Associacions de Professors de Matemàtiques organitza cada 2 anys. I aquesta vegada ens ha tocat fer-les a Catalunya, a Girona concretament. Vam fer la proposta de fer una exposició de materials. Podíem omplir 10 taules, 2 de càlcul, 2 de geometria, una de probabilitat, una de lògica, una de mesures, etc. Això és una capsa que al seu interior està dividit en 6 espais, això és per nens de 4 o 5 anys. I ells saben que hi ha 6 espais que són per aparcar cotxes, tenen uns cotxes fets de cartolina, veus? I llavors es pot aparcar un cotxe a cada un dels espais. Tapem el garatge i donem 6 cotxes a cada nen. És un joc per jugar 2 nens. Un està davant d'aquesta entrada i l'altre, aquí hi ha una altra entrada del garatge. Llavors jo penso, quants cotxes hi ficaré? Hi puc ficar els que vulgui. Vaja, els que vulgui no, 7 no, perquè només en tinc 6. Però des de 0 a 6, els que vulgui. Jo, per exemple, n'hi fico 2. I ho dic, i dic, 1, 2. I llavors aquest altre nen ha de pensar, ell quants cotxes hi ha de ficar, perquè la norma del joc és que el garatge ha de quedar ple. I diu, bueno, per exemple, doncs jo n'hi posaré 3. Bueno, aquest nen ha pensat que n'hi posarà 3, fica els 3. Llavors destapa, destapem, i posem un cotxe a cada lloc, i diu, ah, no, perquè no ha quedat ple, no ho he pensat prou bé. Bueno, t'ha faltat una mica, veiem, doncs una altra vegada ho has de pensar exactament. És un joc de càlcul mental o de càlcul a través de material? És totes dues coses, perquè ell té el material. El material li ha servit per entendre la situació, realment, de què va l'assumpte. Perquè a vegades les criatures no saben de què va quan els hi expliquem amb el nostre llenguatge de persones grans. Ell ha entès que s'han omplit 6 llocs. N'hi han posat 2, però ara, en aquest moment, que ell ha de decidir quants cotxes hi posa, ho ha de pensar mentalment. Parlarem de fraccions. Veus? Això són unes cartolines molt senzilles que representen dividir la unitat en diferents parts. Aquí amb 4 parts, aquí amb 7 parts, aquí amb 5 parts.
tenim 2, 4, 6, 8, 10, 12 pedretes. Doncs, i si aquestes pedretes les volguessis dividir en 3, les volguessis repartir entre 3, quin poguessis fer terceres parts, quin d'aquestes dibuixos faria servir? Llavors ells busquen i diuen aquest. Aquest va bé per fer terceres parts. Molt bé, doncs reparteixes en 3 parts i ells ho fan i així veuen que en toquen 4 simplement repartint-les en parts iguals. Aquest material me'l vaig inventar per fer l'exercici invers, que és el següent. Quan tu li dius a un nen quin és el número que les seves dues terceres parts, per exemple, per seguir aquest exemple, són 8. I això costa una mica de pensar. Estaríem ara amb nens de 8 o 9 anys. Dues terceres parts són 8. A veure si us saps representar. Busquen el cartró adequat. Veus? 8 són dues terceres parts. Dedueixen que una tercera part és 4. No cal que els hi diguis, ja ho veuen. I llavors, doncs, de seguida saben pensar, doncs, el total, què seria? Quin és el número total? Això és el que demano, el total. Això és encara per ajudar. Quan ja han sapigut el que és una tercera part, ja han col·locat que una tercera part era 4, es fa així i llavors veus tot. Veus? Això és com una màgia, la màgia dels miralls, de les simetries, que és aquesta. Si saps una tercera part, tot el número són 12. Si una tercera part és 4, tot el número són 12. Veus? Inclús pots dir amb els nens, home, si això ho pot fer un mirall, encara ho pot fer més el nostre cervell, eh? Tu tens un cap que val més que un mirall. Aquesta exposició és una, com una harmonització de tots aquests aspectes. Reflexió i recerca del que fan la canalla petita per aprendre, perquè això és el que ha de ser el que alimenta el mestre, no? El poder observar i poder anar creant cada vegada més a partir de l'acció dels nens, i la formació dels mestres, que per mi és essencial, potser és la més essencial, perquè els mestres, si no van consolidant aquesta idea de fer les matemàtiques a través de materials, seguiran fent la matemàtica a l'escola malament, tal com per desgràcia passa en la major part de les escoles del país.